A CEPAT tenim 3 línies d'activitat. La primera seria la gestió i coordinació de les obres de serveis de la ciutat de Barcelona. La segona seria la visita d'aquestes obres i inspecció. I la tercera línia d'activitat és una plataforma web que et permet conèixer els serveis existents en el subsòl de qualsevol zona. Jo estic molt contenta amb tot plegat, jo i la resta de companys. Hi ha un ambient agradable perquè no hi ha cap tipus de tensió, és fàcil treballar aquí perquè és fàcil viure després, no? Vull dir, la nostra jornada és de 8 a 4 i amb la nostra jornada laboral no acaba el dia perquè tens la tarda per davant. Jo, per exemple, quan vaig entrar fa 14 anys aquí a l'empresa, i quan vaig entrar vaig pensar, ostres, aquí seria fàcil ser mare. I ara que ho estic vivint en primera persona, me n'adono de la importància que tenen mesures. Per exemple, un mes més, el teu permís de maternitat afegit, ara penso que és la vida. Un mes més amb la teva criatura és superimportant. Avui mateix he entrat a les 9:30 llargues perquè tinc una nena malalta. I de fet avui he de marxar abans per poder-la anar a recollir a casa dels sogres. I el que dona CEPAT en aquest sentit és que no tinc cap tipus de problema ni d'angoixa. Vull dir, ningú ens demana ni hores de compensació ni dies de vacances per compensar-ho. És una relació de quid pro quo, no? L'empresa et dona, però tu també dones. I de fet és el secret de la confiança, del compromís i que tot funcioni, perquè realment aquesta relació és bidireccional.